Hola, sóc la Míriam Gómez i llegiré el Salm 27. Javé és la meva llum i la meva salvació. De qui he de tenir por? Javé és el baluard de la meva vida. De qui m'he d'espantar? En venir els malfactors contra mi per devorar la meva carn, els meus adversaris i els meus enemics, ells ensopeguen i cauen. Encara que un exèrcit acampés contra mi, el meu cor no tindrà por. Encara que s'alci guerra contra mi, en això jo confiaré. Una cosa he demanat a Javé, això cerco, de viure a la casa de Javé tots els dies de la meva vida, per contemplar la bellesa de Javé i investigar en el seu temple. Perquè ell m'amagarà en el seu tabernacle el dia dolent, encobrirà en un lloc secret de la seva tenda, m'alçarà dalt d'una roca. I ara el meu cap s'elevarà per damunt dels meus enemics que m'envolten. I oferiré en la seva tenda sacrificis de goig, cantaré i lluaré amb salms a Javé. Escolta, Javé, la meva veu quan crido, i tinguis misericòrdia de mi i respon-me. A tu, diu el meu cor, cerqueu el meu rostre, el teu rostre, Javé, estic cercant. No m'amaguis el teu rostre, no rebutgis a mirar el teu servent. Tu ets el meu ajut, no m'abandonis ni em desemparis, Déu de la meva salvació. Encara que el meu pare i la meva mare em desemparessin, Javé m'acollirà. Ensenya'm, Javé, el teu camí i guia'm per un sender de rectitud a causa dels meus enemics. No em lluris al desig dels meus adversaris, perquè s'han alçat contra mi falsos testimonis i respiren violència. M'hauria desesperat si no hagués cregut que he de veure la bondat de Javé en la terra dels vivents. Espera'm, Javé, sigues fort i ell enfortirà el teu cor. Sí, esperen, Javé.